i ho fem amb l'Aida Llaurador de Badalona en Comú Podem. Aida, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Benvinguda al 360. Moltes gràcies. Aida, estem pendents de la compareixença del president Quim Torra. En parlarem d'aquí una estona. Mentrestant, centrem-nos en Badalona ara mateix i com estem començant totes aquestes entrevistes. Quina és la relació que, segons els comuns, ara mateix hi ha entre oposició i govern? Bé, entre oposició i govern en general, doncs jo crec que ha sigut diferent des d'abans de l'estiu a després de l'estiu. Jo crec que ara, després de l'estiu, hi ha més sintonia entre els grups de l'oposició i amb el govern nosaltres sempre fem un esforç de fer propostes, en dialogar, informar-nos sobre les decisions que prenen i per nosaltres és decepcionant que es prenen moltes decisions importants sense passar per l'oposició i tenim molts exemples, no?, que podríem explicar, però jo recordo que nosaltres quan estàvem al govern, quan jo estava de primera tinent d'alcalde, ja no era ni alcaldessa accidental, estàvem compartint diàriament davant de la Covid-19 totes les mesures que preníem i ens comprometíem a explicar quines mesures anàvem prenent dia rere dia, i ara, des que governa Xavier García Albiol, que res més lluny de la realitat. Ells van fent, el que volen ho comparteixen i el que no volen no ho comparteixen. I per tant, nosaltres creiem també que l'oposició tan dura que nosaltres vam tenir en el nostre govern no s'està produint en el cas del Partit Popular estant en el govern, no? I per tant, nosaltres tampoc estàvem d'acord en que tinguéssim nosaltres mateixos, que ho hem patit, una oposició massa dura i massa forta en una situació de crisi, de dificultat de gestió tan important, però sí que creiem que la ciutat mereix un altre tipus de relació entre govern i oposició, que ara mateix el govern, que té el poder de poder convocar i de poder explicar, tampoc està a l'alçada en aquest moment. Anirem parlant, perquè ara comentaves a l'oposició, hi ha una bona sintonia, hi ha tan bona sintonia que de fet es reuneix tota l'oposició i fa una reclama conjunta, que és aquest pla de recuperació que s'executi i que es comparteixi. No? D'on surt aquesta idea d'aquest pla de recuperació social i econòmica? Sí, jo crec que aquesta proposta ha sigut una proposta de consens per part de l'oposició, perquè de fet clama al cel. És una proposta que s'ha dut a terme en molts altres ajuntaments importants de Catalunya i clar, a Badalona hem tingut aquesta inestabilitat política que tant ens ha perjudicat i que ens continua perjudicant, però això no treu que ara el govern del Partit Popular porta 4 mesos. Nosaltres, en Comú Podem, vam defensar una proposta d'aquestes característiques, un pla de xoc, un pacte per la reconstrucció de Badalona, ja des de principis de maig, i estem a finals de setembre i encara no hi ha res sobre la taula. Per tant, jo crec que és molt bona notícia que tots els grups polítics de l'oposició que hem tret aquesta proposta, des de diferents perspectives, però al final venia a ser la mateixa essència, i que a més també hagi coincidit que diferents entitats socials, sindicats, la FAP, doncs hagin fet la mateixa proposta, una proposta molt similar, que es pugui coordinar d'alguna manera, i per tant nosaltres el que defensem davant del govern actual és que ells haurien de liderar aquesta proposta, cosa que no estan fent, i llavors el que haurien de fer és compartir-ho amb totes aquestes entitats, amb la ciutadania i, evidentment, amb tots els grups polítics. Per on passaria aquest pla? Quin seria el camí que hauria de recórrer? Es parla molt de recuperació econòmica i social, no? Per nosaltres no només és una recuperació econòmica i social, creiem que parlem de recuperació econòmica en molts aspectes, no només en alguns aspectes concrets vinculats a la promoció econòmica de les competències típiques que té un ajuntament, sinó que parlem de com potenciem l'economia des de les persones que es queden a l'atur, com donem suport a les persones que es queden a l'atur, al petit comerç, a la indústria a Badalona, a la cultura, que també és una part de l'economia, i per tant nosaltres creiem que la cultura ha de ser un dels pilars fonamentals d'aquesta reconstrucció. També l'àmbit social, evidentment, és un dels més afectats i que és de les primeres conseqüències que ha tingut aquesta fallada econòmica. Però després també tenim tot el que és el món educatiu. El món educatiu també està patint molt i és un servei essencial, s'està demostrant, està patint moltíssim, tant a la nostra ciutat com a tot el país. I el sistema de la salut, el sistema de salut mateix, també és una cosa que no només, evidentment, és una competència que majoritàriament recau a la comunitat, a Catalunya,
però a Badalona també tenim BCA, també tenim un hospital com Germans Trias i Pujol, que és importantíssim i que és de l'ICS, però nosaltres el tenim a la nostra ciutat i, per tant, en aquest pla de reconstrucció, per en Comú Podem, també hi han d'haver-hi totes aquestes potes. I una altra pota, que tampoc ens deixarem, al contrari, és la de medi ambient. En aquesta situació d'emergència climàtica, la pandèmia no ens pot aturar, al contrari, és un motiu més per canviar les coses tal com estan i poder des dels ajuntaments, justament des de mobilitat i des d'altres serveis de medi ambient, poder avançar en aquest canvi que necessitem pel bé de la nostra societat i del clima. Doncs ara parlaves de mobilitat. Una de les propostes, no?, que sortia fa pocs dies o fa setmanes que parlàveu de mobilitat i des d'en Comú Podem proposàveu això dels 30 quilòmetres interurbans, no?, la circulació per dintre la ciutat. Això què representaria? Per què és una mesura, per què és una bona mesura a implantar? Sí, aquesta mesura la va començar a treballar la companya Rosa Trenado quan estava fins fa poc a Medi Ambient i Mobilitat, i és una mesura que té l'objectiu d'avançar cap a la pacificació de la ciutat, que Badalona sigui un espai més amable davant dels peatons, de les persones, enfront als cotxes. Estem molt acostumades i acostumats, per desgràcia, a tenir una ciutat on els cotxes tenen prioritat, on van amb molta velocitat, on hi ha molta perillositat per infants, per gent gran, per persones amb mobilitat reduïda, i per tant això el que implicaria és que es reduís la contaminació, que reduís la velocitat dels cotxes, que fos també la ciutat menys perillosa en aquest sentit, i hi hauria, això també hi havia un informe tècnic que estudiava també on es podia aplicar, que era pràcticament a tota la ciutat, en excepció d'algunes vies principals que no es podrien reduir a 30. No? Això seria una primera proposta que nosaltres creiem que ha de seguir endavant i per això la proposem en aquest proper ple de demà a la tarda com a moció d'en Comú Podem. En Comú Podem també denuncieu que Badalona no té banc d'aliments des de juliol. Això és així. Exacte. Nosaltres també en el govern, jo com a serveis socials vaig crear davant d'aquesta situació d'emergència social que vam viure especialment amb la Covid-19, un banc d'aliments municipal, més enllà dels bancs d'aliments que gestionaven entitats i que estaven en coordinació amb l'Ajuntament, perquè hi havia un augment de demanda molt important i com a ajuntament vèiem que hi havia l'obligació des de les competències municipals d'oferir un servei que fos d'urgència. No és el millor per nosaltres, els lots dels bancs d'aliments, creiem que hi ha altres maneres doncs, més dignes i millors a llarg termini, però teníem aquesta proposta que va costar molt perquè partíem de zero, la vam tirar endavant, vam crear el banc d'aliments, vam contractar l'empresa, va tirar endavant, i el Partit Popular, quan va agafar el govern, doncs al mes de juliol, a finals de juliol, va tancar el banc d'aliments i no l'ha tornat a obrir. Va anunciar que el tornaria a obrir, però portem dos mesos seguits sense obrir-lo i estem parlant de moltes famílies, de molts centenars de famílies que durant aquests dos mesos s'han quedat sense ajudes. I nosaltres vam saber, a través també dels mitjans de comunicació i d'algunes persones i entitats que ens ho explicaven, que aquestes persones que havien deixat de rebre aquests aliments se'ls havia derivat a parròquies i altres entitats majoritàriament religioses, no? que és igual si és religiosa o no, però que nosaltres com a Ajuntament tenim l'obligació de donar aquest servei a les persones que ho estan passant més malament. I el Partit Popular, amb el seu govern, el que va fer és aprofitar aquest estiu, que no sé si pensaven que mediàticament seria menys important, per treure un servei que per nosaltres ha sigut cabdal per donar suport a la gent que ho està passant pitjor. A això, la taula dels aliments, també reclamem, és una altra de les taules que reclamem que es posi en marxa. Per què és important aquesta taula i què podria suposar? Aquesta taula, de fet, la va proposar el govern actual i la va convocar, sí que ens van anunciar que la farien, i la van convocar sense avisar els grups de l'oposició. De fet, nosaltres ens ho vam trobar pels mitjans de comunicació que l'havien convocat i que havien convidat a diferents entitats, i ens consta que l'han tornat a convocar un altre dia i que han treballat, però com us deia, no?, que nosaltres quan estàvem al govern explicàvem tot el que fèiem i ho compartíem, i ara el que sabem ho sabem a través dels mitjans si arriba. No? Per tant, nosaltres el que reivindiquem no només és que es torni a posar en marxa aquest banc d'aliments municipal que clama al cel i que ens sembla una falta de respecte a la gent que realment ho necessita, perquè estem parlant d'alimentació i de coses molt bàsiques per viure d'una família. No? I d'altra banda, que aquelles iniciatives que comencen a tirar endavant doncs,
bé, ens les anuncien, d'alguna manera diuen que arribaran, però quan arriben, doncs, bé, doncs no en sabem res més. Mm-hmm. Aida, parlem d'habitatge també, perquè ara amb el tema del passatge de la Torre ens trobem amb aquesta situació que el govern municipal ha optat per deixar de pagar la manutenció, diguéssim, l'habitatge a les famílies afectades. Aquest és un dels temes, evidentment, l'habitatge és un tema que va sortint de normal. Aquesta setmana parlarem també amb el sindicat de llogaters, amb aquesta aprovació de la llei que s'ha fet per regular els lloguers a la Generalitat. A nivell de ciutat i a nivell de En Comú Podem, quines propostes d'habitatge es poden posar sobre la taula ara mateix, amb la situació que ens trobem? Nosaltres, quan hem estat en aquests mesos de govern, donàvem recolzament a les mesures que s'estaven prenent en relació a l'adquisició d'habitatge, que en aquest cas era per tempteig i retracte, que és l'Ajuntament, doncs, entre diferents opcions, escull quins habitatges els hi són millor a l'hora de comprar, que no siguin molt cars, però que tampoc siguin cars de reformar, i que les famílies que, un cop l'Ajuntament adquireix aquests habitatges, les famílies que estan en més emergències hi puguin viure el més aviat possible. S'estava fent i se'n van anar adquirint, i de cada X setmanes es anava adquirint algun habitatge i es anava posant a disposició de la mesa d'emergències. Això és una via que ara aquest mandat s'ha començat a tirar endavant, i ara veiem que amb el Partit Popular no s'ha sapigut res més, no s'han adquirit més d'habitatge, no entenem per què. Però d'altra banda, sí, es poden fer altres construccions d'habitatge social des del propi Ajuntament. Sabem que hi ha diners a inversions per tirar-los endavant, i es tracta de voluntat política i de prioritzar això per tirar-ho endavant. També nosaltres creiem que hi ha un enrederiment de la ciutat des de fa moltíssims anys en habitatge social, que ve degut als diferents governs municipals, però també ve degut a que la Generalitat no ha fet una aposta tampoc en habitatge social, que és la seva competència, i també d'una normativa a nivell estatal que ha afavorit la propietat privada, l'especulació, però no ha afavorit l'habitatge social. I ara és curiós que els promotors i els grans defensors de les propietats, la gent que especula, està parlant de que les respostes polítiques que s'han de fer al dret a l'habitatge no passen per regular els lloguers o per baixar els preus de l'habitatge, sinó que el que es tracta és de fer habitatge públic. Ho diuen els mateixos que mai els ha interessat l'habitatge públic, perquè ells volien habitatge per especular, no? I ens trobem a dia d'avui en una situació tan lamentable com que hi ha famílies que, tot i tenir ingressos, no poden accedir a un habitatge. En alguns casos per racisme, però en altres casos perquè els seus ingressos, doncs, per als propietaris o per qui sigui, no té les garanties que ells voldrien, no? Per tant, no podem deixar la ciutadania tirada, i per desgràcia és una realitat al dia a dia a la nostra ciutat. Aida, fem un petit parèntesi, perquè, com dèiem al principi, el president, el molt honorable president Quim Torra, fa una compareixença, una declaració institucional al respecte d'aquesta inhabilitació que s'ha conegut avui. Anem a escoltar-lo. Aquestes són les paraules, la intervenció del president de la Generalitat, el senyor Quim Torra, el dia que hem conegut de la seva inhabilitació. Per tant, la Generalitat ara queda sense president i s'obre un període que caldrà explorar i que caldrà seguir de ben a prop. A nivell de ciutat, no sé si ens afectarà més o menys, Aida, que encara teníem aquí, gràcies per estar encara amb nosaltres, però sí que a nivell de país, quina és la sensació que té ara un polític com tu davant d'aquesta inhabilitació? Sí, avui a l'inici no ho he dit perquè m'he d'esperar a aquest moment, però avui és un dia molt trist, avui és un dia desgraciadament històric, i bé, jo crec que per molt que no siguis independentista, qualsevol persona que no sigui independentista, crec que pot entendre que pel fet de treure una pancarta d'un balcó d'una institució uns dies després del que pertocava, no?, del que havia dictat la Junta Electoral, inhabilitar el president de la Generalitat de Catalunya, amb el que això comporta, és totalment desproporcionat, és incomprensible, i és, per al nostre país, és una desgràcia. Siguis o no siguis independentista, jo crec que en Comú Podem, ja ho hem dit en molts espais, que per nosaltres això és un disbarat i no s'hauria d'haver produït mai. I dit això, nosaltres creiem que ja fa temps que la legislatura creiem que està esgotada, que no està funcionant aquest govern, però amb aquesta desgràcia que ha passat
de la inhabilitació del president de la Generalitat, doncs ara, amb més motiu, nosaltres creiem que era millor que ell convoqués eleccions ja. Bueno, nosaltres creiem que necessita Catalunya una sortida, que necessita que la política catalana parli de les necessitats del dia a dia de la gent i que no continuï amb simbolismes i amb qüestions que no porten enlloc. I en això, per molt que nosaltres creiem que ha estat una sentència totalment injusta, també nosaltres no compartim l'estratègia de Quim Torra, ni amb el tema de la pancarta, ni amb com s'ha defensat, i creiem que no toca que el president de la Generalitat es posicionés de la manera que s'ha posicionat, perquè creiem que si la independència de Catalunya per moltes persones és tan important, creiem que el que hem viscut tampoc està a l'alçada de l'esperit independentista. Jo crec que qui vol la independència ho ha de fer amb vies que no siguin de la confrontació i amb simbolismes de detalls tan petits. Nosaltres creiem que això hauria d'anar molt més enllà, que s'ha de dialogar. L'estat espanyol també ara, jo crec que aquí el Quim Torra, dintre del seu discurs que ara acabem d'escoltar, està barrejant l'estat espanyol amb el govern espanyol, amb el poder judicial, i ho barreja tot, i tothom és molt dolent, i jo crec que aquesta visió de confrontació és tan dolenta per part de l'extrema dreta espanyola, que és molt nacionalista i que també està fent molt de mal, però també jo crec que el fet de barrejar-ho tot quan l'estat espanyol no és una sola cosa, sinó que en són moltes, i el govern actual, el govern que tenim ara, que amb Unidas Podemos i amb el Partit Socialista, està fent esforços pels indults, que no són la solució definitiva, però que són avenços, així com la voluntat del diàleg, no? Del diàleg per una solució política. Per tant, no ens en sortirem si no dialoguem i si no deixem de treballar des de la confrontació. I per això, en definitiva, estic avui, per mi, és un dia molt trist. Aida Llauradó, com ho podem, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Fem una petita parada per la publicitat i tornem de seguida per donar la benvinguda a la Gabriela Grífol i en Rafa Burgos.